Esquerra i Compromís Municipal, Coalició de Junts i Impulsem han arribat a un acord per governar el Consell Comarcal del Solsonès els propers 4 anys. A través d'un comunicat asseguren que aquest acord es basa en deixar enrere les disputes entre els uns i els altres i crear un govern ampli i estable per tirar endavant els projectes de la comarca. La presidència i vicepresidència de la institució serà de 2 anys per cada partit i les conselleries també es repartiran el 50%. Els primers 2 anys serà president Benjamí Puig i vicepresidenta Claustre Sunyer. Els següents 2 anys serà a la inversa. Els dos partits que s'han posat d'acord sumen 15 dels 19 consellers. Això, diuen, els permetrà fer feina per la comarca i per tots els habitants del Solsonès. El ple de Constitució serà aquest divendres a les 6 de la tarda. Va ser aquest dimarts que va tenir lloc el darrer ple de l'actual legislatura del Consell Comarcal del Solsonès. Un ple que va servir per fer balanç i també perquè la fins ara presidenta republicana Sara Alarcón s'acomiadés. Amb aquesta sessió, Alarcón ha posat punt i final a 8 anys al capdavant de la institució i 5 més com a consellera comarcal. Sara Alarcón deixa el càrrec satisfeta de la feina feta. Després de la pandèmia, evidentment, doncs, hi van haver-hi mil històries, però deixeu-me recordar, per exemple, no, el centre sanitari, totes les negociacions per poder arribar a un acord als treballadors, les persones que hi van destinar temps i hores, poder obrir camí amb aquesta nova via transformadora per donar solució, de facto, no només a la gestió del centre sanitari, sinó a un nou model que posi l'accent a les persones i al servei a les persones. Alarcón també va parlar de la C26 i de la incorporació al Solsonès dels pobles de Torà i Biosca. L'annexió, no, dels dos municipis de Torà i Biosca a dins, doncs, del mapa geogràfic del Solsonès. El tenim present, no, amb aquella cua cap a baix de Pinós i la Molsosa, i ara aquella cua, doncs, ja és tota una part de terra gran, no, que físicament ens ho fa canviar i a nivell de fons, no, també. A més de Sara Alarcón, en aquest ple de dimarts també es van acomiadar 12 consellers comarcals més.